Mare, que això s'ha agradat. Això ho porta? Sí, és el... això. Sí. Rara bé, o què? Sí. Sí. Merci, eh? Deixem la motxilla ara, eh? Molt bé. A veure. No, espera. Thank you.
Thank you.
Això és la categoria sub-23. A la categoria sènior, la prova serà votada per Francesc Freixer, segon lloc per Joan Freixa i tercer per Josep Itorriu. Per tant, primer Francesc Freixer, segon Joan Freixa i tercer Josep Itorriu a la categoria sènior. I categoria veterans, el podio formaran Jaume Reig Puente, segon lloc per José Manuel Villanueva i tercer per Toni Ganero. Tots els noms veterans d'aquests podis. Per tant, passem podis per categories. Categoria sènior. Tenim Francesc Freixer, Joan Freixa i Josep Itó. Categoria sub-23. Marc Casanova, Sergi Cardona i Ignasi Ferrer. I categoria veterans, Jaume Reig, José Manuel...